Autoritats, públic assistent, com a directora de l'Institut Salvador Vilaseca, m'agradaria explicar-los què és per nosaltres la coral intergeneracional i quina relació té amb el nostre projecte educatiu. Des de fa més de 7 anys, el nostre centre desenvolupa un projecte que treballa els valors socials del servei a la comunitat, anomenat Projecte Encaix. Aquesta és una matèria que ara és obligatòria a quart d'ESO en el currículum, però nosaltres vam ser un centre pioner en desenvolupar-la, perquè pensem que els valors educatius, com ara el voluntariat o el servei a les persones i a les entitats, són valors molt humans. A l'Institut estudiem moltes matèries, fem moltes coses, vivim moltes experiències, però també acompanyem i fem créixer els nostres alumnes com a persones i pensem que el projecte Encaix té un paper clau en aquest desenvolupament emocional i personal. Molts dels nostres exalumnes ens confessen que una de les coses que més recorden és allò que van viure en aquest projecte a quart d'ESO. El projecte Encaix treballa àmbits diferents. Per exemple, en el primer trimestre s'inicia amb la motivació per al projecte. En el segon trimestre, en el primer trimestre també participem en el gran recapte d'aliments. En el segon trimestre treballem la gent gran, la relació amb la gent gran, per això portem a terme aquesta coral intergeneracional. I en el tercer trimestre treballarem, farem una campanya de donació de sang i treballarem les experiències de memòries de vida amb diversos avis. Ja veuen que els valors humans es treballen intensament en el projecte Encaix. I per què una coral intergeneracional? Doncs perquè els valors educatius, pel respecte al coneixement i l'apropament a la realitat de la gent gran, són valors que interessen molt que siguin valors educacionals, que es treballin també als instituts. Ha estat molt bonic veure que en els assajos que han fet la coral al nostre institut, els infants, els joves i la gent gran parlaven, es relacionaven i buscaven aquella complicitat per avui fer una coral ben bonica, que serà l'espectacle que podran gaudir tot seguit. Des d'aquí voldria agrair a l'equip de professores que fa possible aquest projecte al meu institut, entre elles la Cristina Ferri, l'Helena Palomo, la Raquel Sánchez, la Carme Duran i l'Empar Pont. També voldria agrair a totes les corals participants, a l'Escola de Dansa Núria Díaz, i per fer possible tot aquest espectacle que avui veuran i els músics que ens acompanyaran. Res més, moltes gràcies per ser aquí. Avi, avui la senyoreta ens ha dit que hem fet molt bona feina. Em compres un còmic, sisplau? Ah, doncs si heu treballat bé, jo estic content. Doncs si us mereixeu un premi, quin còmic voleu? Un manga sobre Pokémon o Dragon Ball. Són xulíssims. Sí, però que sabeu japonès? No. No, què és això? Són còmics japonesos, avi. Ah, carai, bueno, jo, és que esclar, aquí passa una cosa. Quan jo tenia la vostra edat, ui, que eren les coses diferents, jo no sabia ni on era el Japó. No sabia ni on era el Japó. El que sí us puc dir és una cosa. Teníem uns còmics fantàstics, fantàstics. Mireu, a la que podia agafar una pesseta, me n'anava al quiosco i comprava el TVO. Qui havia el Pulgar, si tot el capitán Trué, no? Bueno, és dir, personatges de l'època. I ens assentàvem amb els amics, menjant pipes, amb el Carpanta, que ens fèiem un fart de riure. Imagineu-se, allò eren còmics. Doncs, avi, a mi tot això em sona japonès, no t'entenc. Bueno, ara sí que m'has fumut. Mira, farem una cosa, perquè és clar, jo ara un TVO aquí no el tinc, no el porto. Però us sembla que potser m'hi esforço una miqueta i ho fem cantant? Em pareix molt bona idea. Pues vinga, som-hi! Quan la lluna se'n va lluny.
ràbia per tu fer. Àvia, teniu un festival al col·le, ens vindràs a veure? És clar que sí, amor meu. Què fareu? Canteu? No, àvia, ballem. Ai. Balleu? Que bé. La música i la dansa m'encanta. Quan jo era jove, ballava moltíssim. Quin ball fareu? Fem hip-hop. Ah. Hip, hip, allò del xumba-xumba, aquella música que et posa al cap com un bombo. Ai. Ai, àvia, qualsevol música moderna per tu és xumba-xumba. És que saps què passa? A la nostra època, nosaltres sortíem a ballar i ballàvem en parella. A llavors ens anàvem a ballar a l'Olimpo, al San Remo, i a llavors ballàvem divinament. Molt bé. Ai, i que no ho saps? Resulta, que hi va haver una vegada, que jo vaig conèixer l'avi ballant una cançó que es deia Piel Canela. Piel Canela? Sí, molt bonica, perquè els nois, nosaltres érem molt... però que hi han rentit els nostres peus. Sí, sí, érem irresistibles. No. Què et sembla? No podíeu ser vosaltres qui demanàs ballar algun noi? No, no, que érem molt tontes. Érem tontes. Bueno, no tant, no tant, no tant. No tant, perquè resulta que érem una mica picarones i també queien els nostres peus, No, no tant, no tant, no tant. Ja t'he explicat abans i t'ho torno a dir. Amb aquest ball de Piel Canela vaig conèixer el teu avi, el meu marit. Llavors, si et sembla, vols que la sentim, aquesta cançó? És clar que sí. Sí? Pues bueno, doncs sentim-la. Es pot ballar hip-hop? No, crec que no, crec que no. No, no, no. Piel Canela hip-hop, que va, no, no. No, no. Doncs bueno, la sentim? Sí. És clar. Doncs la sentim. Pues anem. Vinga, anem. Anem. Apa. Pero que
Mare meva, quins pantalons. Sembla que l'hagin ficat dintre de la rentadora i s'hagin encusit per la part dels turmells, tu. És veritat, eh? És la moda, tu no ho entens. I clar que l'entens. Què creieu que sois especials vosaltres ara? Nosaltres, quan ballaven el rock and roll, també portaven pantalons ajustats i una miqueta just, però per sota se tenien mitjons blancs, i era el que se veia, i eren diferents, però nada més. El rock and roll, allò que es ballava donant voltes? Home, simple, és una cosa... sí, però no. Però, claro, és que jo era... sí, nos agradava molt de bailar. I a mi no me sortia gaire bé. Jo normalment trepitjava a les noies. Però tenia un veí que lo ballava meravellosament. I és clar, se portava a totes. Era un poc a solta aquell noi. M'ensenyes a ballar-ho? Oh. Noi, per l'amor de Déu, què vols? Que el teu avi ho vegi directament a l'hospital? Saps com s'han de bellugar els malucs per ballar aquest ball? Tu coneixies qui, o saps qui és l'Elvis? L'Elvis... Ah, sí, aquell que portava un tupè, com els d'ara. Vaja, això mateix. Però saps tu com feien els malucs? Pensa que li deien Elvis la Presley. Però saps què et dic? Que tot això que t'explico no ho entendràs. Val més que toquem una cançó d'aquell temps i llavors l'avi s'ho ensenyarà a ballar. Què us sembla? Bueno. D'acord. Però deixa'm que et pugi una mica els pantalons. Deixa'm. Somriure estrany, semblava que volgués tenir-me més a prop. Quan no em respon, no sé què passa amb mi, és la mort. Estic xocat. Les mans em tremolen i els genolls també. Amb prou feines aconsegueixo aguantar-me bé. És una sensació que mai no havia sentit, és la mort. Estic xocat. Estic atabalat i fallen els sentits. Com ets aquesta noia que m'agrada tant? A córrer, apreta, córrer i em vindrà un infant. Abajo la mà i em passa el corrent. En Javi som maduixes, som brillant vermell. És tot el nostre, no sé com reaccionar. És el món. Estic xocat. Yeah.
Sí. Aquí al mig d'això. Ai, no. Àvia, àvia, quan vinguis de supermercat em pots comprar una bossa de patates d'aquella amb sabó a pernil? Patates amb sabó a pernil? Mare de Déu santíssima! Mira, ara quan arribarem a casa et faré un bon entrepà de pernil i deixa't de marranades. Ho sentit? Això és el que berenen ara. I tant. Jo, mira, vols que et digui una cosa? Sempre recordaré la meva àvia portant-me una llesca de pa amb oli i sucre. I a vegades amb vi. I les que tenien la sort de poder-la portar amb mantega i marmelada de casolana ens feien una enveja. Abans eren temps difícils. A vegades ni berenàvem, però érem canalla. I anàvem a la pastisseria del barri, enganxàvem la cara a l'aparador, amb els ulls fixats en aquelles pastes i en aquelles coques. Encara sento aquella oloreta ara. I tant, quins records. Jo, hi ha vegades que penso que m'agradaria tornar un moment als temps d'abans i veure la meva mare fent el dinar en aquella cuineta de carbó. El meu pare, escoltant la ràdio, una ràdio de fusta que s'engegava amb una rodeta. I la meva germana, la pobra, jugant amb una nina de drap que se l'havia fet ella mateixa. Els nostres nets els hi hem d'ensenyar com es vivia abans. Aquests nens d'avui en dia no saben què hi havia darrere la pantalla del mòbil. Mira, des de que em començà la conversa que està enganxada al mòbil, no l'ha deixat per res. Aquests temps ja no tornaran mai més, però sempre els tindrem els nostres records. I tant, i tant. Thank you.
Què dius, noia? Escolteu, aquells nois dels tallers de mòbil, que no venen avui. Sí, no tardaran gaire a vindre. Ai, no saps què em va passar l'altre dia? Cap al davant. No saps què em va passar? Resulta que van vindre i em van ensenyar a fer anar el mòbil. I em van baixar l'aplicació, ara no sé si era WhatsApp o era internet, bueno, és igual, és igual. Me van fer una foto, però mira quina foto, eh? A veure, quina foto. Oh, escolta, amb un brillo. Fixa, i mira quin color. Oh, sembla que tingui 10 anys menys. Quina passada de foto. Molt bé, escolta, eh? Bé, perfecte. Ostres, doncs sí que n'has après. Ah. Em guanyaràs, eh? Home, és que jo sóc una miqueta xula, eh? Què et penses? Ai, hola, què tal? Ah. Ha vingut a Superprofes. Esteu hola. Preparats per aprendre? Hola! I tant, que us esperàvem. A què farem aquesta tarda? Que continuarem amb el, com ahir amb l'Instagram? Doncs com vulgueu, mira, podem fer-nos un selfie, si voleu, per l'Instagram. Ah, mira, sí. M'he portat el pal del selfie. Uau, això sí que és aprendre de seguida. Va, ajuntem-nos tots i fiquem morritos. Vinga. Espera. Sí, nena. Apa, que guapo. Ja està. Oh, que xula. Crec que magnífics, uns cracs. I jo crec que hem fet un bon grup d'amics. Sí. I tant. I d'ara en endavant us haureu de buscar, ens haureu d'anar buscant a l'Instant o al Facebook. Mare meva, no em deixeu de sorprendre, eh? No, ja està. Bueno, doncs, cap a l'Instagram. Sí, sí. Thank you.
Àvia, àvia, com és ser gran com vosaltres? Es pot saber com preguntes això? No siguis maleducada. No et preocupis, són coses de nens, ja t'ho explicaré, fill meu. Mira, ser gran és un regal de la vida, perquè vol dir que hem fet moltes coses nosaltres ja. De vegades ens fan mal els ossos, no podem córrer tant com altres, però estem contents, perquè us tenim sempre a la vora, gaudim sempre de vosaltres, dels nostres amics, i encara tenim il·lusions i moltes ganes de viure. Ser gran és una altra etapa de la vida i s'ha d'aprendre amb alegria, amb ganes. Ser gran no vol dir que s'hagi acabat tot, què va? Ser gran s'ha d'estar content, igual com quan ets jove o la maduresa, és el mateix. Totes les etapes de la vida s'han de viure ben contents i quan ets gran, encara més. Vosaltres teniu tota la vida per davant i tenís que aprofitar de tot. Tenís que aprendre moltes coses i sobretot ser molt feliços. Que... Jo sempre estic feliç. És clar, així ha de ser. Però a vegades també és difícil, passen coses dolentes a la vida. Bueno, però... fill meu, això és el part del camí, però sempre trobaràs amb algú que et donarà la mà i sempre t'ajudaran. Tu no et preocupis, fill meu, sempre hi ha gent bona pel món. Vosaltres teniu a vostres pares, els teniu a nosaltres, teniu els vostres amics i a mesura que van d'alçar la vida, en trobareu persones que seran molt importants en vostra vida. Però hi ha una cosa que sobretot tenim que fer i és ser feliços.
Avui som aquí perquè tots tenim coses en comú i ningú les volem perdre. I per demostrar que no som diferents generacions, som diferents persones. I això ens enriqueix, ens fa aprendre els uns als altres. Ella m'ha ensenyat que encara puc aprendre coses noves. Ella m'ha ensenyat que estic creixent i he de ser responsable. Ella m'ha ensenyat que la vida és llarga i divertida. Jo no vull oblidar-me del passat, però tinc els ulls molt oberts de cara al futur. Jo no vull desconèixer el seu passat. Això m'ajudarà a enfrontar el meu futur. Jo diuen que sóc... What the fuck? Espera't. Jo diuen que sóc el futur i amb ells ho aconseguiré. Hem de lluitar per no allunyar-nos. Hem de lluitar per ser amics, perquè si som amics, el món serà millor. Sempre serem amics. Amics per sempre! Com si et conegués de sempre.